En marxar de Catalunya, doncs que s'emportin les hipoteques, les preferents, que s'emportin els desnonaments, que s'emportin l'explotació i que s'emportin tota aquesta cultura bancària d'explotació de les classes populars, d'engany, de mentida, de viure dels diners públics, de viure del deute públic per rescatar-se, doncs si és això el que s'han d'emportar quan marxin, doncs ja fan tard. I com deia, no, doncs, bueno, bon vent i banca nova, no? Banca popular, cooperativa i banca al servei de les classes populars i del poble. Comprendreu, tot això forma part d'aquesta campanya, diguéssim, campanya correcuita de l'estat espanyol d'intentar en una setmana aturar el que portem 5 anys construint amb el poble mobilitzat. Primer treuen aquesta espècie d'ONU del susto, de dirigents de tot el món amenaçant en coses inconexes, ara ens treuen els banquers, la setmana anterior ens van treure la patronal, ara sortirà algun futbolista, no sé si jugadors d'escacs, el que sigui, no? Trauran ara tots els recursos que tingui l'estat espanyol per fer una cosa que... Per tapar una cosa que no han sabut fer, que és entomar aquest repte polític, aquesta demanda democràtica del poble català de manera política i democràtica. I ho fan de manera ridícula i oligàrquica.